L'any 1902 es crea Massó i Cia, societat col·lectiva empresa de productes químics, per a produir colorants orgànics. Els dos socis fundadors de la companyia foren Ramon Massó Mercè i Ildefons Querol Grau. A finals de l'any 1920 es van afegir a la companyia 3 nous socis: Joan Massó Soler, germanastre de Ramon Massó, i els fills d'Ildefons Querol, Juan i José Querol Comas. Després d'algunes remodelacions a meitat del segle XX, l'edifici actual és un fruit d'una rehabilitació duta a terme pels arquitectes Cristian Siri i Carles Bessó, des del gener de 1996 fins al març de 1997. Aquesta rehabilitació, guardonada amb el primer Premi Ciutat de Barcelona d'Arquitectura i Urbanisme i el Premi Bona Plata de Rehabilitació de 1997, va permetre la reconversió de l'antiga fàbrica de productes químics Massó Querol en un conjunt de 18 mòduls multiús, destinats a tallers, oficines, estudis i espais habilitables. L'edifici conservat manté les 3 plantes originals i s'accedeix pel pati interior comunitari, on s'han instal·lat 3 ascensors amb parets de vidre i revestiment lleuger de xapa metàl·lica. Els murs s'aixecaren amb fàbrica de maó vist i permeteren la partició vertical.